Són imatges d'aquest matí a la botiga Decathlon de Terrassa. D'aquesta forma s'ha rebut els primers clients al centre comercial del Parc Vallès. I és que avui la tenda estrenava ampliació. Abans se n'ha fet la inauguració oficial amb la presència de l'alcalde de Terrassa, Jordi Ballart. Amb aquesta reforma, l'establiment ha duplicat la seva superfície de venda. Bona nit. Aquesta és una de les imatges que ens ha deixat la jornada, però aquest dilluns tenim altres notícies. Com sempre, fem ara un ràpid repàs al sumari i comencem. Una delegació d'alcaldes del Perú ha visitat Terrassa per conèixer l'entramat empresarial de la ciutat. La comitiva també està formada per empresaris de la regió de Junín, del país sud-americà. El Parc de Vallparadís ha acollit la cinquena edició del Mercat d'Intercanvi de Terrassa. La iniciativa vol fomentar el consum responsable i destacar el valor de les coses. Una nit a l'any els museus obren les seves portes i programen activitats especials per als visitants. Els museus terrassencs s'han unit a la iniciativa amb visites guiades i rutes nocturnes a les seves instal·lacions. El Terrassa s'acomiada de la temporada amb una victòria davant el Figueres per 1-0. Repassarem com va anar aquest partit, d'on ja s'han conegut algunes baixes per la propera temporada. També parlarem del triomf molt important del Sant Cristòbal contra la Via, que permet als de Rafa Bermejo sortir de la zona de descens. En bàsquet, el Barça Rigel ha guanyat la 21a edició del Ciutat de Terrassa Cadet. Ho veiem en començar. El centre comercial Decathlon ha ampliat instal·lacions. L'establiment de Terrassa ha duplicat la seva superfície i ara disposarà de 4.500 metres quadrats destinats a la venda de material esportiu. Amb aplaudiments, així han rebut els treballadors els primers clients d'aquest matí a la botiga Decathlon de Terrassa després de la inauguració de l'ampliació de l'establiment. El centre ha duplicat la superfície i ara disposa de 4.500 metres quadrats dedicats a la venda. L'ampliació es destina bàsicament al confort, passadissos més amplis, més assortit en totes les modalitats esportives i més materials exposats dins del recinte. Hem pogut exposar tot de coses que abans teníem a dins de la botiga però que no eren visibles, o que havíem de treballar a l'exterior, amb la qual cosa això era una mica un inconvenient per als nostres clients perquè havíem de sortir a fora. Llavors tenim totes les zones d'exposició de tendes de campanya, ciclisme, com us he dit, tota la part d'esports col·lectius amb les canastes de basc, les porteries en general. Més metres quadrats requereixen més venedors atenent els clients. Per això s'han creat 25 llocs de treball nous i el procés de contractació encara no s'ha tancat. Es calcula que la botiga rep 1,5 milió de visites l'any. L'alcalde de Terrassa, Jordi Ballart, ha destacat que s'han facilitat i agilitat tots els permisos i tràmits perquè l'ampliació de la superfície comercial beneficia la ciutat. Penso doncs, que aquesta ampliació realment és una molt bona notícia per a l'economia de la ciutat, una empresa doncs, que creix, que es consolida, que realment confia en la ciutat i penso doncs, que això és molt positiu per l'impacte econòmic i també sobretot doncs, per la generació de llocs de treball que implica aquesta nova ampliació. D'altra banda, l'empresa té un acord amb l'Escola d'Educació Especial Crespinell des de fa 5 anys. Els alumnes de l'última etapa escolar treballen a la botiga col·locant i classificant materials. Ells també han anat a l'acte d'ampliació. El projecte ha permès construir una nova pista d'educació vial per a infants i joves que s'ha posat al servei de les escoles de la ciutat. A l'exterior també s'ha creat una pista poliesportiva més gran amb cistelles de bàsquet i porteries de futbol accessible per a nens i famílies. Canviem ara de tema, i és que un grup d'alcaldes del Perú ha visitat avui Terrassa. La delegació vol conèixer de prop la xarxa empresarial de la nostra ciutat. De fet, la comitiva s'ha interessat molt especialment per la dinàmica econòmica de Terrassa. Una delegació d'alcaldes del Perú, de la regió de Junín, han visitat Terrassa per conèixer millor l'entramat empresarial de la ciutat i de Barcelona. La primera parada ha estat a la Masia Freixa, on han estat rebuts per la regidora de Solidaritat, Teresa Casals, i per tècnics de l'Ajuntament, que els han explicat la història de l'emblemàtic edifici de Lluís Moncunill.
La comitiva està formada també per representants del teixit empresarial d'aquesta regió peruana. El seu objectiu és crear una agència de desenvolupament econòmic local a Huancayo, aprofitant les experiències viscudes aquí. Bueno, la dinámica económica, ¿no? Como fundamentalmente los aspectos de desarrollo económico, creo que hay experiencias. España tiene experiencias muy importantes desde que en los años 1990 hacia adelante trabajaron mucho en lo que es I+D, innovación y desarrollo y transferencia tecnológica, ¿no? Creo que son experiencias que han apuntalado el desarrollo económico e industrial de España. Y bueno, sencillamente asimilar esas experiencias creo que va a servir mucho para mi localidad. La delegació també ha visitat el Parc Científic i Tecnològic Orbital 40, el Viver Industrial de Camparellada i l'Oficina d'Atenció a l'Empresa al Quadrant Punt Zero. I parlem ara de l'esponjament de Can Anglada. I és que alguns veïns de la zona asseguren que el projecte acumula molts retards. Per aquest motiu, han organitzat una protesta per tal de demanar més agilitat en aquest procés. El pla d'esponjament de Can Anglada preveia que els veïns dels blocs que entren en la primera fase d'execució estiguessin reallotjats als pisos de protecció oficial de Torre-sana a finals de l'any passat, gràcies al conveni signat entre l'Ajuntament de Terrassa i la Generalitat, pel qual cada una de les parts hi aportava 3 milions d'euros. El procés, però, s'ha anat alentint i posteriorment es va donar la data del mes d'abril com a límit. Els veïns denuncien ara que de les 24 famílies que s'hi havien de traslladar, només ho han fet 5, i dissabte han organitzat un acte de protesta per demanar que s'agilitzi el procés. Ya llevamos después de 7 años con el plan de esponjamiento, después de firmarse unos acuerdos durante que este año habrían ya los dos bloques, 255 y 257, casi todos realojados, y estamos viendo que va demasiado lento la cosa. Cuando se había dicho que para el mes de abril, marzo-abril, habría ya un bloque entero realojado y todavía no está. Segons els veïns, l'impediment principal per a l'execució del pla són els temes burocràtics. També denuncien que la seva prioritat sempre ha estat reallotjar les persones amb poca mobilitat dels 9 blocs totals que entren en el pla. El miércoles sí que se hizo un sorteo con unas cuantas, pero son de los bloques que entra a la primera fase. Cuando tenemos los demás bloques, los otros restantes, también personas que no pueden salir de sus casas. El número 198 del carrer Sant Cosme i els 255 i 257 del carrer Sant Damià, a Can Anglada, són els primers blocs previstos d'enderrocar pel pla d'esponjament. També destaquem que els advocats van celebrar divendres la seva festa patronal. A Terrassa, l'acte va organitzar-se al Teatre Principal i, com és habitual, es va distingir els nous lletrats i també aquells que acumulen més anys d'experiència. Acte solemne del Col·legi d'Advocats de Terrassa aquest divendres al vespre en la commemoració de la seva festa patronal de Sant Raimon de Penyafort. Una celebració que també ha servit per imposar les togues a 25 nous lletrats que s'incorporen al col·legi aquest any. En l'acte, que ha omplert el Teatre Principal, també s'han reconegut els 25 anys de trajectòria a 14 col·legiats i els 50 anys de carrera a 3 professionals que han rebut la medalla d'or del col·legi. En el capítol de distincions, l'exdegana Maria Vidal ha rebut la Gran Cruz del Consejo General de l'Abogacía Española. Vidal, com en alguns dels altres parlaments que s'han anat succeint, ha criticat la nova llei que preveu la supressió dels col·legis que no siguin provincials. Aquesta proposta legislativa del govern que va dirigida a la supressió dels col·legis d'advocats de partit oblida que els col·legis d'advocats formem part de les institucions ciutadanes, coneixent i treballant la problemàtica social diària de les ciutats en les quals ens ubiquem. Gran relació que ha fructificat importants projectes, com poden ser la construcció del nou Palau de Justícia de Terrassa, el protocol d'actuació per a les víctimes de violència domèstica o aquest exemple que hem parlat de l'Oficina d'Intermediació Hipotecària. El Col·legi d'Advocats també ha anomenat col·legiada d'honor a títol pòstum a Gemma Closelles i dins el seu programa solidari ha fet entrega de 4.000 euros a la Fundació Busquets i a Càritas de Sant Cugat. I encara un apunt de successos, i és que els Mossos d'Esquadra han detingut a Terrassa un home i una dona. Es tracta d'una parella que assaltava persones grans per tal de robar-los. Als agents se'ls imputen almenys 2 robatoris violents a la nostra ciutat. Nova edició del Mercat de l'Intercanvi de Terrassa. Aquest any el certamen s'ha celebrat al Parc de Vallparadís. Amb aquesta iniciativa es vol fomentar un consum més responsable entre la ciutadania.
No només és la crisi la que afavoreix els intercanvis, sinó també la voluntat de fomentar el consum responsable i destacar el valor de les coses. Sota aquesta premissa s'ha organitzat la 5a edició del Mercat d'Intercanvi de Terrassa, que aquest any s'ha situat al Parc de Vallparadís. Fins a 36 persones a nivell particular hi han instal·lat una parada facilitada per l'Ajuntament. Des del 2009, que va sortir una mica espontàniament en el Francesc Macià, i després cada any ho hem anat fent, ha anat creixent, i clar, l'objectiu és educar i conscienciar la gent en un consum responsable, en allò de que no, que tens i que no fa servir, li pot fer, ho pot fer servir una altra persona. És un intercanvi sense diners. A banda dels adults, amb parada o sense, aquest any també s'ha instal·lat el Mercat Menut, on els nens han posat les seves pròpies parades de joguines i contes. A més, des de les escoles públiques s'han realitzat uns tallers de conscienciació. Vinc perquè estic d'acord amb la filosofia d'intercanviar objectes i de no comprar tot. Hi ha altres maneres, coses que per mi no són necessàries i no són útils i no li dono un valor, una altra persona ho pot necessitar. Llavors aquí al mercat doncs, es donen aquestes circumstàncies i és xulo. Primer he vingut a voltar a veure si hi trobo alguna cosa. Després m'han agradat cosetes i he anat a casa a portar coses que no faig servir. L'any que ve el Mercat d'Intercanvi es situarà al districte 2, probablement a l'Avinguda Barcelona. Més coses. Divendres es van entregar els diplomes del programa Nascuts per Llegir. L'acte s'ha fet a la Biblioteca del Districte 6. Aquesta iniciativa es va posar en marxa l'any 2008 i l'objectiu principal és fomentar la lectura entre els infants de 0 a 3 anys. Enguany han rebut el diploma un total de 120 nens i nenes. A partir d'ara, aquests infants passaran a formar part del grup de petits lectors de la biblioteca. El regidor de Cultura, l'Ajuntament de Terrassa, Amadeu Aguado, ha participat en el lliurament d'aquests diplomes. I no deixem els més petits. Diumenge es va celebrar la Festa de l'Infant a Torrebonica. La cita vol fomentar la igualtat i també la tolerància entre els més joves i ho fa a través de jocs o tallers. Una activitat organitzada per la Xarxa de Terrassa. A més, compta amb la col·laboració del Consorci Sanitari de Terrassa i de l'Ajuntament. A l'interior de l'església s'ha fet un espectacle de titelles i el grup Ramon Roma s'ha encarregat de l'animació amb danses d'arreu del món. A més, el club de ciclistes Víter ha organitzat un recorregut des de l'estació de la Renfe i fins a Torrebonica. I d'altra banda, dissabte es van entregar els premis del concurs bíblic 2013. En aquesta edició han participat 64.500 joves d'arreu de Catalunya. Al certamen, organitzat per la Federació de Cristians, es pot participar de forma individual o bé col·lectiva. A Terrassa s'han atorgat distincions a 16 nois i noies de la nostra ciutat i també de localitats com Sabadell, Rubí o Matadepera. També s'ha distingit a 3 escoles i 2 parròquies. El concurs bíblic de Catalunya vol compartir així el seu model de vida i facilitar al professorat una eina per ajudar-los en la seva tasca per tal de difondre la paraula de Déu. I com cada dilluns, fem ara un ràpid repàs a la informació esportiva que ens porta, com sempre, el nostre company, el Joan Gutiérrez. Joan, bona nit i benvingut. Bona nit, Òscar. Avui em sembla que amb molt futbol, en aquest cas Terrassa i Sant Cristòbol, perquè bueno, els dones han aconseguit la victòria, una bastant més important que l'altra, sí, per un Terrassa que no juga res, i el torneig Ciutat de Terrassa de l'Esfèric, que va citar aquí una pila de conjunts de primera fila del bàsquet espanyol. Sí, de bàsquet de categories cadet, que es veuran les cares d'aquí 5 dies al Ferrol, en el campionat d'Espanya, i que va ser una bomba de proves aquest torneig de l'Esfèric, però comencem parlant de futbol, perquè ahir va ser un dia de comiats pel Terrassa, que va finalitzar la Lliga guanyant el Figueres, i també del porter Miguel Ángel, que sembla ser que serà una de les bases per la propera temporada. A partir de demà, ronda de contactes amb la plantilla per veure qui continua i qui no.
El Terrassa s'ha acomiadat amb una victòria davant la Unió Esportiva Figueres per 1-0. Un partit amb connotacions emocionals, ja que ha estat l'últim de Miguel Ángel defensant la porteria garenca. Cap dels dos equips es jugava res, però els visitants han sortit molt forts. No s'havia complert ni el primer minut, quan Ortega ha hagut d'intervenir davant Teixidor. En el córner posterior ha estat Jairo qui ha provat sorprendre el porter local. El davanter visitant no ha pogut més tard superar un inspirat Ortega. El Terrassa ha agafat el timó del partit en l'últim quart d'hora de la primera meitat i fruit del seu domini ha arribat l'únic gol, quan Juancho ha superat amb una vaselina la mitja sortida d'Ureña. Montoro ha pogut fer el segon en una gran assistència de Marc Vilajosana, tot i que Teixidor ha pogut empatar en temps afegit. El segon temps ha començat com el primer, amb una gran ocasió pels visitants mitjançant Pol i una bona aturada d'Ortega. Pocs minuts després, Carrillo donava l'oportunitat al juvenil Max, cridat a ser un dels integrants de la plantilla la propera temporada. Un dels moments més emocionants ha estat l'entrada de Miguel Ángel, substituint Ortega en els últims 20 minuts. El porter ha fet una gran aturada en la seva intervenció més destacada. Primer Jairo remata el pal i el refús posterior de Crous l'atura el porter del Terrassa. Els agarencs han pogut fer el 2-0 en el tram final, però Carles Güell no ha aprofitat una gran acció personal de Max. El partit ha acabat amb la lesió de Miguel Ángel, que en roda de premsa ha desitjat continuar la propera temporada. Ya lo he dicho que yo quiero continuar jugando a fútbol y que me encantaría que fuese en el Terrassa. Lo único que, bueno, pues si hay una política de club en la cual no encajo, pues la respetaré y ya está, y no hay más. Tengo conocimiento de primera mano que deportivamente el míster está encantadísimo conmigo y ya te digo, la relación personal con él es inmejorable. Probablemente Miguel Ángel no continuará, ¿no?, al club, pero bueno, de que las pancartas no las poso yo, ¿no? Pero bueno, Miguel Ángel, si no hi ha novetat, no, en principi no continuarà al Terrassa. Aquesta setmana comença la roda de contactes amb la plantilla. Només Juancho, Güell i Vilajosana, amb contracte en vigor, continuaran la temporada vinent. També va guanyar el Sant Cristóbal i ho va fer per 3-0 davant l'Avià. Els parroquials, que ho van celebrar com si haguessin aconseguit ja la salvació, surten momentàniament dels jocs de descens. La plantilla del Sant Cristóbal la celebrava eufòricament dins el vestuari la victòria per 3-0 contra l'Avià, que permet als parroquials sortir dels jocs de descens. Ara són 14ens amb 39 punts, un per sobre de les places que condemnen el descens. La permanència, doncs, depèn d'ells mateixos en els dos últims partits de Lliga. L'equip de Rafa Bermejo està amb confiança i ha pogut avançar-se en el marcador amb dos llançaments de falta de Rubén Ruiz. El primer l'ha rebutjat el porter visitant i el segon ha sortit per sobre el travesser. Un cop de cap forçat de l'Eix ha estat l'ocasió més clara per un Avià que ha encaixat l'1-0 en el minut 36. Aquest cop ha estat Jaime Santamaría qui ha executat magistralment la falta. A la represa, el Sant Cristóbal ha sentenciat el partit amb dos gols en 6 minuts. En el 53, Arjona, que havia sortit feia poc al terreny de joc, assisteix per Genís i aquest fa la passada de la mort per a Rubén Ruiz, que fa el 2-0. I en un error de la defensa de l'Avià, Genís ha fet el tercer, aprofitant una bona assistència de Rubén Ruiz. Els parroquials han pogut golejar per les nombroses ocasions desaprofitades, inclòs un penal llançat per Rubén Soler que ha anat a parar el pal. No hace falta pedir más, ¿no? Hoy, aunque hubiésemos ganado 1-0, minuto 90 y de penalti, como se dice, nos vale igual los 3 puntos, que es lo que necesitábamos, y sobre todo la confianza del equipo para que esto se convierta en fortín la semana que viene otro gran equipo, el Farnés, poder conseguir pues, esos 3 puntos tan necesarios. Contra el Farners, de nou al municipal de Can Anglada, el Sant Cristóbal podria donar diumenge un pas pràcticament definitiu a la permanència si suma els 3 punts. El Barça-Rigel agafa el relleu del Joventut de Badalona en el Ciutat de Terrassa de bàsquet cadet. A la 21a edició, els blaugranes es van imposar en la final a la Penya en un disputat partit. El Barça-Rigel s'ha adjudicat la 21a edició del torneig Ciutat de Terrassa de bàsquet cadet, en imposar-se en la final al Joventut de Badalona per 88-84. Així doncs, els blaugranes succeeixen la Penya, guanyador els dos últims anys. Els verd i negres han dominat el primer quart, tenint en Xavi López i Samuel Rodríguez els jugadors més determinants en atac. Els vigents campions de Catalunya marxaven al descans amb 11 punts d'avantatge, 37-48. Els blaugranes, però, han reaccionat de la mà de l'MVP del torneig, Stefan Peno, màxim anotador de la final amb 20 punts. A poc el Barça ha anat aixugant les diferències fins a posar-se per davant del marcador a l'inici de l'últim quart. Qualsevol dels dos equips podia haver guanyat, però l'encert en el tir lliure ha donat el triomf a l'equip que dirigeix Joan Braulio. Nosaltres hem fet un torneig bastant regular,
tenint en compte que d'aquí una setmana tenim una competició com el Campionat d'Espanya, és un torneig que ens ve molt bé per, com a preparatori, però crec que després de 3 dies, no només per haver guanyat una final, sinó pels resultats que hem fet contra tots els equips, podem dir que hem estat molt bé. L'Estudiantes ha superat el Real Madrid i ha acabat tercer. El Club Bàsquet Saragossa ha finalitzat cinquè en vèncer el Manresa, mentre que la selecció de Terrassa s'ha imposat a l'Esfèric en el partit pel setè lloc. Oriol Rodríguez ha estat escollit millor jugador local i el premi al Fair Play ha anat a parar a l'Estudiantes. Abans de la final s'ha disputat el concurs de triples i esmaixades. El primer se l'ha emportat Alejandro Mazaira, del Barça, mentre que el guanyador del segon ha estat Rafael Alonso, de l'Estudiantes. Doncs bé, com dèiem, al Ferrol, a Galícia hi haurà el nou torneig, el Campionat d'Espanya, on es veuran aquests equips com el Joventut de Badalona, el Barça, el Real Madrid o l'Estudiantes. I per ser, Òscar, acabem un apunt. Ens ha arribat una convocatòria del Club Agara, on dimecres a partir de les 5, Pol Amat anunciarà el que sembla ser que serà el seu comiat com a jugador a l'elit de l'hoquei herba. Almenys és el que tothom intuïm que serà d'aquesta manera, ja va estar a punt, i sembla ser que serà ja definitivament que penjarà l'estic, ja ho ha deixat a nivell de selecció, i sembla ser que ja serà també a nivell de club també. Doncs estarem pendents, aviam si realment és així. Ja ho veurem. També ens interessa la cursa de la UAT, quan sortirà això? Demà, que serien els nostres telespectadors que tindran una notícia Jo haig de dir que divendres vaig posar en dubte la teva competitivitat i avui m'haig de retractar. M'han dit que vas fer una gran cursa i amb un gran temps, i per tant això és de... Les meves cames ho porten a sobre. El que sí que haig de dir que una molt bona organització per part de la Unió Atlètica Terrassa, no perquè ho digui jo, sinó que molts corredors ho van considerar que estava molt ben organitzada en comparació a la primera edició. Doncs tot això ho explicarem demà, Joan. Moltíssimes gràcies, bona nit i fins divendres. Vinga, que vagi bé. Adéu. I Terrassa s'ha sumat aquest dissabte a la nit dels museus. Els equipaments s'han obert fins ben entrada la nit de forma gratuïta i molts terrassencs s'han aprofitat per conèixer millor aquests espais. Una nit a l'any els museus obren les seves portes i programen activitats especials per als visitants. És la nit dels museus, celebrada arreu d'Europa aquest dissabte. El Museu de la Ciència i la Tècnica han obert les portes de forma gratuïta fins a 11:45 per poder visitar les seves exposicions, acompanyats de 4 personatges històrics, Marie Curie, Ramon Llull, Ada Lovelace i Pau Amat, l'amo de la fàbrica. És imprescindible unir-se a la nit dels museus, primer perquè pensem que és una nit especial on tots els museus del món estan oberts fins la nit, i en entrada de portes obertes. O sigui que tothom, famílies, nens, joves, tenen l'oportunitat de fer un recorregut per els museus de la ciutat i veure un munt de coses diferents. O sigui que per nosaltres és bàsic. A la Seu d'Ègara s'ha fet una visita comentada gratuïta a les 10 de la nit i a l'església de Sant Pere ha tingut lloc el concert Luces i Sombres, un espectacle de dansa, guitarra, castanyoles i piano. Ens feia gràcia portar els nens pel fet que fos a la nit. Havíem vingut sempre pel matí, els diumenges i tal, i bueno, era com fer una cosa diferent en una hora diferent, no, també. Primera vegada que vinc de nit, aquí ja ho conec, l'església Sant Pere ja ho conec, però vaja, no sé, era interessant de veure aviat de nit quin ambient hi ha i com està tot això. Sí. De nit és la primera vegada que venim, Vull dir, llavors ens n'hem enterat d'això i que a més fan el concert de llums i sons i bueno, ens ha semblat que estava bé. Com feia més de 10 anys que no passava, aquest any la nit dels museus ha coincidit amb el Dia Internacional dels Museus, que se celebra cada 18 de maig. Amb aquest motiu, la Casa Alegre de Sagrera, el Castell Cartoixa de Vallparadís, la Seu d'Ègara i el Museu de la Ciència han celebrat una jornada de portes obertes. A més, també s'ha escollit una joia del museu, que en el cas del Museu de Terrassa ha estat una pistola de clau de Miquelet del segle XVIII, rememorant els fets de 1713, i en el cas del Mnàctic, una de les primeres rentadores elèctriques. L'Espai GEDART també s'ha volgut sumar a la commemoració amb una conferència sobre restauració i conservació del patrimoni, a càrrec de la doctora Carolina Camanyes, per aprendre a mantenir en bon estat les peces d'art. I molts artistes terrassencs han obert les portes dels seus tallers. Durant tot el cap de setmana han mostrat la seva feina de portes endins, una bona forma de connectar el creador amb l'espectador. Fins a 41 artistes de la ciutat han obert durant tot el cap de setmana els seus tallers perquè la gent els pugui visitar i, sobretot, aprofundir en la seva obra.
Aquesta és una iniciativa que se celebra per segon any i que està organitzada per l'Associació d'Artistes Visuals de Terrassa amb la col·laboració de l'Ajuntament. L'objectiu és doble, des del punt de vista del ciutadà i des del de l'artista es pretenen dues coses. Una mica trencar amb aquesta idea, aquesta visió de que l'artista és solitari, és una anacoreta, doncs, que està tancat en el seu estudi creant, i bueno, el que sí que és molt interessant, doncs, que la gent vegi la teva obra i es pugui crear un diàleg, es pugui crear com una connexió entre el creador i l'espectador, que a vegades aquests cables estan com una mica tallats. Són molts els artistes que s'han sumat a la iniciativa i fins i tot alguns repeteixen de l'any passat. D'altres no han obert els seus tallers perquè han volgut visitar-ne d'altres. Hi havia al barri de Sarrià de Barcelona, aleshores allà hi havíem fet fa 10 anys, que jo era un dels organitzadors dels tallers oberts de Sarrià, Sant Gervasi. I aleshores vaig pensar, quan vaig veure que també ho feien aquí a Terrassa, doncs vaig pensar que era una bona oportunitat també per participar-hi i perquè també la gent d'aquí a Terrassa conegui el meu taller i la meva obra, no? Dissabte i diumenge a les 4 de la tarda s'han programat visites guiades a alguns tallers que estaven més propers geogràficament, entre l'antic poble de Sant Pere i el centre. Els tallers, però, han estat oberts tot el dia d'11 a 2 i de 4 a 8 perquè tothom els visités al seu aire. D'altra banda, els Minyons de Terrassa han actuat aquest cap de setmana a Badalona. La Colla Malva ha descarregat el primer pilar de 6 d'aquesta temporada. A més, també han aconseguit un 3 de 8 i un 4 de 8 amb el pilar. Els Minyons de Terrassa han descarregat el seu primer pilar de 6 a plaça dins el marc de les festes de maig de Badalona i han signat la seva millor actuació de la temporada. Un any més, els Malva han visitat Badalona per actuar a les festes de maig de la ciutat acompanyant els castellers de Badalona i els capgrossos de Mataró en una nova gran actuació dels Minyons. Després d'entrar a plaça amb el Pilar, han iniciat les rondes de castells amb el 3 de 8, una construcció molt lleugera que dia a dia es mostra més segura i que de ben segur creixerà un pis més força aviat. En segona ronda, els Minyons s'han decidit pel 2 de 8 en folre, però en aquesta ocasió únicament ha quedat encarregat, ja que el castell ha cedit quan la canalla ja era a tocar del folre. Els Minyons també han descarregat el segon 4 de 8 amb el pilar de la temporada, un castell que ha servit d'aperitiu pel primer pilar de 6 Malva descarregat aquest any a plaça. I fins a 200 quilos d'aliments. Aquesta és la quantitat que s'ha recaptat en el concert solidari organitzat aquest dissabte. Una iniciativa de l'Espai Musical de Terrassa. L'activitat ha aplegat unes 200 persones que han pogut gaudir de fins a 8 concerts. La mitja hora entre actuacions s'ha servit per fer el canvi de públic i de recollida d'aliments. Aquests productes s'entregaran a l'ONG Compartim. Doncs és tot. Nosaltres ho deixem aquí. Serà fins demà a la mateixa hora. Poden trobar més informació a internet, al terrassadigital.cat i a la ràdio municipal. A més, també es poden seguir a les xarxes socials Twitter i Facebook. Bona nit i que descansin.